Tanquem els ulls, respirem 3 vegades profundament i pensem en alguna cosa que ens enfadi, alguna cosa que sempre ens fa posar de molt mal humor quan ens passa. Podem pensar també a l'última vegada que ens hem enfadat molt amb els nostres pares o germans. Què faig quan estic furiós? Ploro sense parar? O potser crio a tothom? O me'n vaig a la meva habitació donant cops de porta? Escoltem el que ens expliquen de Jesús. En un poble que es deia Cafarnaum hi havia un home que no parava de cridar. Anava com un boig i la gent mirava amb por i el rebutjaven perquè deien que tenia dintre un mal esperit. Un dia va arribar Jesús i va anar a parlar a la sinagoga, que era el lloc de celebració dels jueus. Llavors aquest home va començar a cridar com un boig. «Deixa'ns en pau, tu que parles en nom de Déu!» Però Jesús, en lloc d'enfadar-se amb ell, el va mirar i li va dir: «Surt d'ell». Estava manant que allò dolent d'aquell home desaparegués, i així va passar. De sobte va quedar sa. Tots els que ho van veure estaven admirats. Els sorprenia que Jesús parlés amb saviesa i que pogués acabar amb les malalties. Així que, encara que llavors no hi havia televisió ni internet, al cap de pocs dies tothom havia sentit parlar de Jesús. Jesús no s'enfada, encara que el cridin o li diguin que el deixin en pau. No se'n va. Ajuda a aquell home a calmar-se i a buscar una manera de trobar la solució al seu problema. Segur que tens un amic o germà que sempre et tranquil·litza, quan estàs enfadat, que t'ajuda a calmar-te, que quan estàs empipat t'ajuda a veure les coses d'una altra manera. Tu també pots ajudar a altres persones a calmar-se. Pots donar la mà als teus amics quan estiguin enfadats i dir-los que els ajudaràs. Pots treure tot allò bo que els teus amics tenen en el cor. Potser has sentit la paraula lluar. Lluar és expressar que un està content, és mostrar alegria, força i ganes de compartir totes les coses bones. Així que aquesta cançó és tot el contrari d'estar enfadat. És mostrar que té ganes de transmetre alegria.
Hi ha una pregària molt bonica sobre la pau de Sant Francesc d'Assís. I en aquesta pregària proposem a Déu que ens ajudi a treballar en una manera de canviar les coses. Anirem endavant, que és el que cadascú pot aportar al nostre món. Senyor, fes de mi un instrument de la teva pau, que allí on hi hagi odi, que jo hi posi. On hi hagi ofensa, que jo hi posi. On hi hagi discussions, que jo hi posi. On hi hagi error, que jo hi posi. On hi hagi dubte, que jo hi posi. On hi hagi desesperació, que jo hi posi. On hi hagi tenebres, que jo hi posi. On hi hagi tristesa, que jo hi posi. El nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.